Museu Can Tintorer. Geometries al museu. Treball posterior a l'aula. Educació primària. Cicle superior. Classificació de les rajoles. Quin tipus de rajola hi ha? Les rajoles es poden classificar segons la seva funció decorativa. Hem vist quatre tipus. Els recordeu? Plafons d'encàrrec. Són conjunts de rajoles úniques que es combinen per crear un dibuix fet a mida, per encàrrec. Són de temes diversos i es solen col·locar en llocs destacats. Plafons de repertori. Són conjunts de rajoles que mostren imatges que podem veure en el nostre dia a dia, com les floreres. També mostren imatges religioses. Es solen col·locar en llocs aïllats o envoltats d'altres rajoles. Rajoles d'arts i oficis. Són peces individuals que mostren imatges molt diverses, amb un dibuix al centre i sovint tenen un paisatge de fons. Solen posar-se en petites superfícies o en línia. Rajoles de mostra. Són peces produïdes en sèrie. Generalment tenen dibuixos geomètrics. Aquests dissenys geomètrics estan pensats per cobrir grans superfícies amb senzilles rajoles. Poseu en pràctica el que vau aprendre en la vostra visita al museu i relacioneu les imatges amb el tipus de rajoles: plafons d'encàrrec, plafons de repertori, rajoles d'arts i oficis i rajoles de mostra. Rajola d'arts i oficis. Rajola de mostra. Plafó d'encàrrec. Plafó de repertori. La rajola de mostra, què és? La rajola de mostra és una peça senzilla i funcional que sol estar decorada amb dibuixos principalment geomètrics. Està pensada per ser combinada i repetir un dibuix de manera infinita. Quin tipus hi ha? Rajoles de dibuix obert. Per si soles, presenten un dibuix geomètric que sembla inacabat. Al combinar-les amb altres rajoles, es creen dibuixos elaborats. Rajoles de dibuix tancat. Tenen un dibuix al centre de la rajola, que podem identificar fàcilment. Per exemple, ocells, fruites o flors. Observeu les rajoles i digueu si són de dibuix obert o de dibuix tancat. Dibuix obert. Dibuix tancat. Dibuix tancat. Dibuix obert. Conceptes geomètrics. La rajola de mostra està pensada per repetir un dibuix infinit. Per aconseguir-ho, posem en pràctica tres conceptes matemàtics. Simetria, translació, gir. La simetria. La simetria és un recurs fàcil per decorar rajoles. Es basa en l'eix de simetria, una línia imaginària que divideix la rajola en dues parts exactament iguals. Vertical, horitzontal, diagonal. La translació. Quan dissenyem una rajola, hem de pensar com la volem col·locar. Una manera és la translació. La figura es desplaça de manera constant, seguint les mateixes mides,
posant una al costat de l'altra. El gir. En col·locar les rajoles, anem desplaçant-les amb un moviment rotatiu respecte a un punt central. A continuació, fixeu-vos a la composició de les següents rajoles i digueu quin o quins patrons geomètrics segueixen. Simetria. Translació. Simetria. Gir. Simetria, translació, simetria, gir.